Fa poc més de 2 mesos que el nou mercat dels Encants va obrir les portes i de moment les expectatives semblen superar-se. Dels 90.000 visitants que rebia setmanalment l'antic mercat, s'ha passat als 150.000 i es preveu que arribi als 7 milions i mig de clients i visitants l'any. Jo crec que podem estar contents de l'èxit que està tenint i sobretot també perquè ens el permet posicionar. Hem tingut clients que eren els de tota la vida, clientela nova, amb un perfil jove també, i en qualsevol cas que també s'ha apreciat la nova presència de turisme, que també era un d'elements en aquest entorn, aquesta plaça de les Glòries que es volia posar en valor. A més, el 85% dels comerciants diuen haver incrementat la seva facturació. A les parades, entre un 15 i un 50%, i a les botigues la facturació ha augmentat entre un 30 i un 80%. Potser un 30% més, perquè per les tardes obrim. Ve la gent que surt del treball per la tarda, que abans no venien. Després venen aquí a prendre coses als bars d'aquí i dalt, llavors ja baixen i veuen tot això i compra més gent. És un altre tipus de gent, millor. Tinc clients diferents, vull dir, perquè i també a l'ampliar l'horari fins a les 8, això fa que la gent que allà doncs, al dematí no pogués vindre, aquí sí que ve. Però d'afluència de gent jo crec que hi ha un 50% més. L'ampliació de l'oferta comercial i dels horaris ha permès crear 73 nous llocs de treball directes i ampliar el tipus de públic, amb la incorporació de famílies, gent jove i turistes. Comença a vindre molt turista, per lo que sentim dels encantats, dels encantistes abans, no? Turistes no hi havia tants abans, que van i a més, l'Ajuntament ho està potenciant bastant. El proper 6 de desembre, els Encants estrenarà un nou restaurant, el Mirall dels Encants, amb una entrada independent des del carrer Castillejos i un accés des del mercat.